Avui hem preparat un passacalles d'autoritats, hem convidat a tots els alcaldes i a regidors de les poblacions veïnes perquè ens acompanyessin una mica aquest dia gran nostre, hola Gerard, i llavors en àmbit de voler recuperar una mica les tradicions anem a ofici, però un ofici una mica diferent, no? O sigui, el que fem en aquest ofici és ens acompanyar l'orquestra de Puig-reig amb 3 sardanes i llavors beneirem l'àguila i alguna de les bèsties de la faràndula. Aquest justament el que fem avui és un d'aquests actes, no? Anar a ofici i una mica donar més relleu a lo que són els capgrossos, els gegants, no? Abans de sortir una vegada, després han sortit un munt de vegades i per propers anys ens plantegem recuperar una mica la pubilla i l'hereu com a tradició catalana i que fa uns anys que es havia perdut. La veritat és que no podem dir que ha sigut fàcil, però ha sigut amb molta il·lusió. Hem tingut alguna errada, l'hem de reconèixer, però això ens serveix per millorar. I la idea és dels errors se n'aprèn i l'any que ve serà millor. Molt bona, jo crec que la gent està contenta. Sí que hi ha hagut coses en que poder calen millores, com ja hem dit, però també ens hem trobat una part d'aquesta festa programada, no? De l'anterior equip de govern, perquè lògicament vam agafar des de juliol que estem aquí i hem hagut de córrer molt, però crec que l'experiència ha sigut molt bona i millorarem, com he dit, de ben segur. Escoltar una mica més el jovent. Aquest any hem escoltat molt les entitats, jo crec que ha anat molt bé perquè les entitats han col·laborat totes moltíssim i és la gran riquesa que tenim a Santa Coloma, que tenim un munt d'entitats tant esportives com culturals que s'han de promoure i que ara l'any que ve hem de promoure també, escoltar més el jovent, no? A veure què vol el jovent, perquè a la festa no només gaudim la gent gran, sinó que hi ha el jovent, que és molt important donar-li veu. Sí, és la primera vegada i per això hi ha hagut alguns canvis d'última hora, però crec que finalment hem aconseguit una festa major molt digna. Jo crec que aquest any hem tornat a recuperar les xifres que havíem tingut abans del Covid, hem tornat les barraques al seu lloc original i hem fet moltes activitats per a tots els públics, per nens, per adults, per gent gran. La pluja el divendres ens va fer canviar algun acte, però el vam poder mantenir, canviant-lo d'ubicació. És un dia, tant avui com dijous, és un dia molt especial, ja que són els 2 únics dies a l'any que sortim i els 2 únics dies a l'any que ho donem tot. Doncs nosaltres vam néixer el 2014, l'any que ve ja farem 10 anys i el vam començar pensant que a la festa major li faltava cultura popular perquè només hi havia els concerts de la nit i després uns quants joves, perquè ja no ho som tant, vam arrencar tot això i esperem continuar molts més anys fent cultura popular que fa festa major i fa poble. Doncs aquest any hem fet una cosa especial, de fet el dijous, se'm sent ara, el dijous vam fer un homenatge a un dels membres de la faràndula que lamentablement es va deixar aquest any, en Lluís Vallès, i va fer una baixada des del campanar, que era un acte que va fer ja fa molts anys i per una mica reivindicar-lo i tenir present que ell sempre estarà amb nosaltres i bé, ell era l'ànima de la festa, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, això va ser el més especial que hem fet aquest any i també vam fer el que és una nova ratafia de l'àliga, perquè no en tenien cap pròpia, llavors en van fer una que fos de l'àliga, perquè com que té una xeta i tal, doncs vam pensar, ostres, cal que tinguem alguna que sigui pròpia de nosaltres i que la gent pugui tenir també, no?
bueno, més que recuperant, jo crec que ho estem tirant endavant cada any. Sempre costa tirar endavant les coses, però sempre ho acabem fent. Jo crec que ja fa temps que ho fem, ho continuem fent i ho continuarem fent segur en el futur. Espero que sí, espero no trobar-me a partir de la setmana que ve gent que em digui l'any que ve poder m'ho deixo. No, segur que sí, que l'any que ve hi haurà gent i encara en serem més. Per nosaltres aquest dia és molt important, ja que és el nostre patró de Santa Coloma i ens és un orgull poder-lo celebrar amb tots els habitants de Santa Coloma. Nosaltres portem ja quasi 40 anys que sortim per als carrers de Santa Coloma i dels altres pobles i es diuen Romaní, Farigola i Malva i representen herbes remeieres de la Festa de la Ratafia. Bé, vam començar el dijous visitant les dues residències geriàtriques, després vam iniciar la crida a la festa amb els capgrossos per tota la mainada i ahir vam fer la trobada de les colles geganteres que van venir 4 convidats i finalment acabem avui.